La UNESCO és una oportunitat per posar en valor, donar visibilitat i també descobrir altres xarxes de cine que hi ha a la ciutat, des d'un cinema centenari, escoles de primària i secundària on s'explica el cinema. Tenim grans professionals i que gràcies a l'ESCAT i les noves generacions poden aprendre. També unes instal·lacions magnífiques per poder fer rodatges de primer nivell per competir amb la gran indústria. I com a Filmoteca us diria que també tenim unes instal·lacions preparades per conservar el cinema de cara al futur. Doncs la UNESCO és una oportunitat per explicar tant els de fora, però també inclús els de la mateixa ciutat de Terrassa, que de vegades una mica desconeix aquest patrimoni cinematogràfic de la ciutat. Terrassa és una ciutat viva, que batega pel cinema. És on es troba tot. És on es troba l'ESCAC, és on es troben els rodatges, és on es troba tota l'acció en el món del cinema. Bàsicament, aquí m'he passat 5 anys i 5 anys de no parar de rodar. Ja s'ha vist que de l'ESCAC ha sortit gent molt potent. Bàsicament és per tota la preparació que aquí tenim. Hem passat de fer cinema amateur fa uns anys a estar professionalitzats i crec que això serà superimportant per la ciutat i per tots els rodatges que pot assolir. Terrassa és una ciutat que, granet a granet, pedra a pedra, ha anat construint un gruix, un substrat cinematogràfic des de dècades increïble. Van començar ja als anys 20, amb el cine que llavors en deien amateur, i que és el que realment ha funcionat més a nivell internacional. El cinema amateur es va estendre, en aquella època amb càmeres de 16 mil·límetres. Dius, estic en una ciutat que tots fan cine i et dona més responsabilitat, perquè si vens de Terrassa has de fer les coses més ben fetes que si vens d'un altre lloc. Una cosa és veure passar trens i l'altra és estar a l'andana, com Terrassa està ara, a punt de pujar en aquest tren, el tren de primera classe del cinema mundial. Terrassa és una ciutat de cine per mi, bàsicament, per aquest hospital, per aquest antic hospital que ara és el Parc Audiovisual, no? I llavors jo he tingut una relació durant tota la meva carrera, des de l'inici, superintensa bàsicament per això, perquè pràcticament tot el que he fet en algun moment ho he rodat, o tot, en algunes pel·lícules pràcticament totes les he rodat o al Parc Audiovisual o al que era un hospital abandonat al principi. Jo crec que té Terrassa ja uns elements que la projecten per la indústria del cine, té, diguéssim, aquest parc audiovisual, i després té l'escola oficial de cine, que és l'ESCAC, i alguns dels noms més importants de la cinematografia catalana i espanyola en aquests moments, jo ara estic pensant en Antonio Bayona, no? Però venen de l'ESCAC, no? Són gent que han estudiat a l'ESCAC i, per tant, això els hi fa ser a l'origen de tot un... no? De tot una sèrie de... de tota una generació de nous directors i directores, no? Això a Terrassa el que li aporta, diguéssim, és una identitat, i això és una cosa que correspon molt al que sempre ha estat a Terrassa, i per tant la converteix en una ciutat important dintre del món de la cultura.